Give me a reason to forgive if I'm strong enough. It's black and white, this message is for you. Feeling like I'm giving up on you in every way, otherwise I'm gonna lose myself. Want it back, I'm trying to be someone I used to be. Don't you want me to be like you? Les paraules que et volia fer arribar amb el temps tenyides de rancor es van quedar, però ja saps, no em vull això. No matter how you feel, I need you story now, giving you honesty, I need you by my side. I en el moment on haurien d'haver estat més junts els dos marxar en el pitjor moment i no vaig poder estar al teu costat. Que les paraules que ens van guardar no facin que tot torni a canviar un cop més, encara és massa aviat per rendir-se en això. Per molt que tot ja mai torni a ser com va ser, ja saps que m'agradaria intentar un cop més, però ja sé, però entenc que és complicat. Wish upon a heart, did you get my message? Wish upon a heart, did you get my message?